Nosaltres farem el tour aquest. Així es veu com es va cap a les coves aquestes. Bé, les coves d'Escogen són patrimoni de la humanitat. Tenen milions d'anys i van estar habitades a les prehistòries. Són més de 6 quilòmetres que acompanyen el riu Rec en el seu recorregut per sota terra, dels quals nosaltres vam visitar aproximadament uns 3 quilòmetres, amb 500 esglaons, la majoria baixant. El punt més profund de les coves es troba a uns 200 metres i la temperatura no passa dels 13 o 14 graus. Vam gravar el que vam poder, ja que està prohibit fer servir qualsevol càmera o mòbil. Aquí es veu la proporció. Dues personetes allà. Sí. Quan em vas dir i ho vaig començar a buscar, Sí. Jo no havia vist mai una cosa així tan espectacular. Uns forats d'aigua, no? Yeah.